Perquè maten Fuster, breu diagnòstic d'una mort simbòlica, nasqué amb la proposta del meu tutor Sergi d'Urbà, qui a l'inici del curs 2021-2022 em plantejà un projecte eminentment descriptiu, indagar l'estat actual del pensament fusterià dins la consciència col·lectiva del nostre poble. Tanmateix, aquesta primera proposta resultava massa genèrica i no perfilava una tesi prou sòlida ni innovadora. És per això que més tard vaig haver de concretar temàticament el treball formulant-ne el títol definitiu, aquesta pregunta retòrica i radical que parteix de l'evidència d'una espècie de mort social de Fuster. Aquesta mort metafòrica, simbòlica, es convertí llavors en la meva premissa o hipòtesi central. Al seu torn, aquesta concreció temàtica concretava també l'objectiu principal de la recerca, que no és altre que resoldre la incògnita inicial. Altres objectius serien, per exemple, l'acostament crític a la figura intel·lectual de l'autor, l'ampliació del bagatge literari gràcies als materials utilitzats o l'anàlisi d'un fet present com és l'any Fuster, celebrat enguany amb motiu del centenari. Tots aquests objectius venen motivats per uns antecedents que es poden resumir en l'admiració personal que sent per l'autor, basada en una espècie d'afinitat psicològica pels seus escrits. A més, sempre he percebut un buit d'admiració envers Fuster per part de la majoria dels valencians, cosa que també ha servit de motor crucial per a la recerca, cobrir en certa manera eixe buit. La metodologia emprada en el treball ha estat un acostament a l'estil fusterià, és a dir, un intent de prosa assagística i analítica partint de materials diversos. D'una banda, hi ha les entrevistes que vaig fer al principi a alguns professors de l'institut. De l'altra, la bibliografia, obres fusterianes o d'altres autors, i el més important de tot, un seguit de materials externs, principalment articulisme relacionat amb l'any Fuster, que han conformat la segona fase de la discussió analítica. Com a trets innovadors del treball, jo destacaria sobretot bé la concreció temàtica arran de la premissa de la mort social o mort simbòlica de Fuster, bé l'estructura de la discussió analítica dividida en dues fases que actuen com a tesi i antítesi i que són respectivament les entrevistes al professorat i els materials externs, generalment l'articulisme en l'any Fuster. I precisament aquesta tesi i antítesi que acaben sintetitzant-se donen lloc a unes conclusions que jo també considero prou innovadores. Oblidar el Fuster literal, el Fuster pamfletari, entendre que Fuster és una manera d'actuar, és una manera de pensar. Hem de fer fusterianisme, no ser fusterians, que no volem més seguidors de Fuster, no volem més fusterians. El que volem és nous Fusters adaptats a les circumstàncies actuals, a les circumstàncies del nostre temps, als problemes presents i no als problemes passats. Que hem de saber distingir els debats fusterians que són encara aprofitables dels que no ho són. I després de fer aquesta distinció, adoptar sobretot l'actitud de revulsiu de Fuster, la seva habilitat per a transmetre idees, la seva habilitat per a analitzar de manera racional la realitat que l'envoltava. Ara la realitat ha canviat. El País Valencià de Fuster no és el mateix que el País Valencià d'avui dia. I això ho hem de saber. I la conclusió del treball precisament rau en això, en entendre que Fuster no és un pamflet. Fuster és una manera de fer, i hem de fer, hem de crear novetat, hem de renovar-nos, no podem quedar-nos en el passat. La idea fonamental del treball és tirar endavant i mirar al futur.